Territori clandestí. Altres formes de fer cultura. A Ràdio 4. Pues que, si referint a la memòria històrica del districte de Gràcia, no? I si pensem en la vaga de llogateres del 37 o durant el període de la Revolució Social Catalana, pues desde luego eran de llogateres. Hi havia 7 o 8 fàbriques aquí a Gràcia, que per això va pujar la gent obrera del barri. Penseu que en aquest barri viuen moltes dones de la seva edat que treballaven de camisseres i aquestes dones estan patint situacions de pobresa que el que passa és que no és visible en aquest barri, encara que nosaltres com a assemblea pensionista ho intentem un dia sí i un altre també. Per això està el turisme, que estan fent fora els llogaters per fer pisos turistes. Aquestes veus de veïns i veïnes de la vila de Gràcia queden recollides en un documental que forma part d'un projecte Velles als barris, del que parlarem avui perquè és un dels projectes que duen a terme la gent de Càmeres i Acció, una associació que utilitza la tècnica com a eina de transformació social, que ja hem convidat en algunes ocasions aquí al nostre programa. Vam parlar amb ell del seu projecte Mirades, retrats sense sostre. Veus com la torno, eh? David, Sílvia, molt bona tarda. I en aquella ocasió no me'n vaig en sortir amb el Mirades, retrats sense sostre, a l'hora de dir-ho bé, i se'ns tornem-hi. I també us vam parlar d'un altre projecte, d'un documental Puzzle sobre persones amb amputacions que la nostra Irene de Zumbila va mostrar aquí al Territori Clandestí. Però Càmeres i Acció és un projecte que segueix endavant, que es va enriquint i que cada vegada més té projectes audiovisuals que a nosaltres ens semblen especialment interessants a la gent que fa el nostre programa, i per això volíem compartir uns minuts més amb ells. David Fernández, Sílvia Cepero, molt bona tarda. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bé, ho dèiem, no? Associació que utilitza la tècnica com a eina de transformació social. Nosaltres sempre hem dit que des del Territori Clandestí l'utilització de la cultura com a eina de transformació social ens sembla excepcionalment interessant i ens alegra molt que en els últims temps siguin moltes les entitats i els col·lectius que estiguin precisament dedicant-se a treballar. Sí, totalment, no? Sí que sembla que en general hi ha com una pujada de consciència social i més implicació política també pel context que estem vivint i nosaltres ja de fa temps, no? Des dels inicis, que fèiem potser més una branca més videoactivista, i d'aquí va sortir la idea de Càmeres i Acció i de que realment pensem que la tècnica audiovisual i el periodisme social són dues eines molt interessants per apoderar col·lectius i per treballar la intervenció social. I a més, poder en uns primers moments aquest periodisme social arribava una mica, com dirien, com si fos una manera de treballar de voluntariat, no? Perquè tu ho fas perquè veus que la societat té unes mancances, que algú se n'ha d'ocupar i que, bé, d'alguna manera tu has de posar el teu granet de sorra. Però mica en mica, i això també ens alegra moltíssim, aquesta manera de treballar i aquesta manera de fer s'està transformant també amb una feina, amb un treball, amb una manera, no només d'ajudar els altres, també d'ajudar-te a tu mateix, evidentment, econòmicament. Vull dir que la cosa funciona, és viable. Sí, jo també crec que potser és una mica veient la necessitat de realment fer un altre tipus de periodisme i veient el tipus de mitjans generalistes, per dir-ho d'una manera, i el tipus d'informació que estan donant, doncs és una necessitat que estan creixent i que cada cop hi ha més gent que aposta per aquest tipus d'informació més contrastada, més donant-li una miqueta el tom a cada notícia, que no pas aquesta informació fast, per dir-ho d'una manera, no ràpida, que al final no ens aporta res més que el titular i el sensacionalisme, no? per dir-ho d'una manera. Sí, afegiria també en aquesta línia de projectes d'autoocupació, no? Per desprecaritzar la situació i és cert que moltes vegades la contrainformació es fa des d'una militància, potser, però jo crec que sí que Càmeres i Acció també ha lluitat una mica per desprecaritzar i generar un projecte d'això, no? D'autoocupació, i on puguem viure, que de fet sí que nosaltres ara vivim d'això i hi ha una remuneració per la feina que fem, no? En molts dels projectes.
Vosaltres teniu interès per allò que succeeix al carrer, però la gent del carrer també s'ha donat una mica de lo que deia el David Fernández, que els mitjans generalistes els han deixat una mica de costat. A mi em va sorprendre molt quan després de les últimes eleccions, tot escoltant una tertúlia, un dels tertulians reflexionava i deia: home, és que potser ens hem oblidat de parlar dels problemes de la gent del carrer, i dius, home, pues, si a aquestes alçades de la pel·lícula arribem a aquesta conclusió és que les coses realment van molt malament. Vull dir, vosaltres enfoqueu la vostra mirada precisament, doncs, allò que succeeix en el carrer, però suposo que per l'altra banda rebeu el feedback de totes aquestes persones que no troben altaveu i que quan us adreceu amb elles doncs realment s'adonen del tot. Ho dic perquè quan veus les obres, per exemple, i ara en parlarem, no? Algun dels projectes de càmeres i acció, allà hi ha una sinceritat i una manera de parlar, per tant, de la gent que es posa les seves idees, les seves problemàtiques, les seves maneres de viure, que no es veu, habitualment. Sí, nosaltres ja des del principi, com deies abans de la tècnica audiovisual com a forma d'intervenció, doncs ens definim com que fem intervenció social i l'eina que utilitzem és l'audiovisual. I què vol dir fer intervenció social amb l'audiovisual? Doncs que siguin elles, les mateixes persones a les que li posem l'altaveu i decideixen de quina manera tractar la seva problemàtica, de quina manera enfocar-la, i és aquí on poden incidir en aquest discurs que normalment poden arribar a rebre sobre la seva situació i ells dir, doncs nosaltres no volem seguir amb aquesta línia i volem construir el nostre propi discurs. I és aquí on sí que al mateix moment també que els hi fem doncs, una formació tècnica audiovisual, també s'estan gravant elles mateixes. I el fet de que t'estigui gravant una persona que pateix la mateixa situació que tu doncs genera aquest clima de confiança que fa que doncs, el resultat del clip final, per dir-ho d'una manera, doncs és molt més amè, molt més sincer que no pas si nosaltres ens plantéssim allà en una càmera i li demanéssim les preguntes que nosaltres haguéssim pogut redactar, no? Doncs ara que parles d'aquest clima de confiança, doncs es deixa notar, per exemple, en peces com ara aquesta. Què tal fin de setmana? He anat a menjar una calçotada. Ei, Chanilo, mi chica. Suerte que haces todo el día, hasta que se puede venir, Ei, cocañera. Mírate, baboso. Ajo y agua, ajo y aguantarse. Doncs són un grup de col·legues que estan en una terrassa del bar, gent que tenen unes discapacitats mentals i que precisament doncs, es posen, no?, el que han estat fent i totes aquestes històries. Evidentment, els hi plantifiques allà, jo suposo, una càmera amb uns senyors i unes senyores molt sèries amb tot un seguit de dispositius i aquell personal es queda, com em quedaria jo, sí, ve de ajo i agua. Sí, totalment. I és això, no?, que amb un dels col·lectius amb els que també més treballem i ens agrada treballar és el de salut mental i diversitat funcional, i sí que creiem que hi ha molta tasca a fer de desestigmatització i d'apoderament del col·lectiu, i aquí sí que doncs, això, no, la línia del que deia el David, primer fem dinàmiques i entenem quina és la necessitat que aquest grup té per comunicar i per donar un contradiscurs del que normalment s'explica des de fora. I en aquest cas va ser el Festival Haikur, no?, que amb aquest grup de persones van fer aquest curtmetratge petitet en el que deien això, que senten que a vegades se'ls tracta amb aquest paternalisme que els posa molt nerviosos i nervioses, i va sortir d'ells i d'elles, no?, fer aquest guió, gravar-ho i aquest resultat tan autèntic i sincer que és el que al final succeeix. Com arribeu a tots aquests col·lectius? Com arribeu a totes aquestes vivències que després donen pas als diferents projectes? Em refereixes a com ens arribem a contactar amb ells? Sí. Doncs al principi sí que era una miqueta més treball de camp, no?, de picar porta a porta, però a poc el fet d'anar fent projectes també et dona més visibilitat, tens més difusió, i a partir d'aquí ara sí que és veritat que tenim la sort de que moltes de les entitats es van rebotant entre elles, també tenim sinergies amb Sarau, amb Ratio, amb l'Udàlia, moltes entitats que treballen en discapacitat i salut mental, i a partir d'aquí ens arriben moltes propostes de forma... En aquest, potser més en salut mental, i en aquest cas concret, també d'un festival que es diu Posa't a la nostra pell, que és de cinema i que es fa amb persones de col·lectius amb diversitat funcional i salut mental, i aquí sí que tenim la sort de formar part del jurat i hi ha molta gent que participa, que ens coneix, i que a més un dels premis és fer un taller amb càmeres i acció, que això també ens ha fet conèixer bastants més col·lectius, no?, en aquest àmbit. I en aquesta línia de salut mental ara estem començant el tercer llargmetratge,
que el fem amb Fundació ACID, i el que fem, doncs, està format per persones amb intel·ligència límit, i formem un grup de 6 persones amb diferents etapes de la vida, i el que intentem recollir, doncs, és aquests processos de canvi que es donen en la vida de qualsevol persona, però vistos des del punt de vista d'una persona amb una situació d'intel·ligència límit. Formació, guió col·lectiu, documental participatiu, productora social, videoclips, la gent de, com deien, de càmeres i acció, doncs fa una miqueta de tot, i evidentment també fan les seves corresponents produccions pròpies, no? En què esteu treballant en aquests moments, o quins treballs ja heu fet i estan circulant? Bé, anunciem que hem tingut la sort de que TV3 ens ha demanat l'últim documental que vam estrenar aquest passat desembre, Puzzle, i que s'emetrà el proper 12 de maig a les 11 i 10, crec, aprox. Sí, encara no havíem fet cap publicació d'això, ho acabem d'anunciar ara, i res, contentes, doncs, de que aquesta finalitat que té fer un documental, que és arribar a donar eines a les persones que poden estar patint la mateixa situació, i també apoderar el col·lectiu que forma part del documental, doncs és algo que ens ha motivat molt, que també el grup que continuem tenint contacte amb totes les que van fer el documental les han engrescat molt per tirar endavant i per estar animades i contentes, com sempre. Sí, tant, no? Que és d'això, que aquests documentals també abans, durant i després tenen vida per si mateixos, no? Perquè com és el mateix col·lectiu el que forma part de tot aquest procés de creació i també de distribució i difusió després, doncs clar, ara cada vegada que ens apropem a un festival o a una presentació, doncs és una experiència que continua estant molt viva i que continua sent molt bonica. I després, a part d'això, ara tot just, com deia el David, comencem un nou documental llarg que fem amb Fundació CID, amb persones amb intel·ligència límit, i estem fent diversos projectes amb joves també, al barri de Sants, continuem al Palau Alòs, que ja fa 3 anys que estem treballant amb un grup de joves d'allà. Continuem... Quins projectes més estem? Ara tot just hem estat a Mareb, també amb el tema que parlaves de Posa't a la nostra pell, fent diferents a un club social endavant, que també són grups de salut mental. Just el dilluns fèiem un clip sobre les emocions, sobre la intel·ligència emocional, com rebem, com canalitzem les emocions que rebem i de quina forma interpretar-les i saber-les pair d'una manera que no ens afecti al nostre dia a dia, no? I ampliar una mica també amb els projectes de l'any passat, no? El primer tall que hem escoltat, que era de Bellesa dels Barris. Aquí també volem continuar i poder anar a més barris, perquè és un projecte intergeneracional també que ens sembla molt interessant i necessari, i de memòria històrica crítica, no? Dels barris de la ciutat. I ampliarem aquest projecte també. D'altra banda, estem en un institut a l'Hospitalet, al barri de Sant Feliu, que el que fem és el projecte de Barris i Acció, que és que les joves coneixin diferents recursos que tenen al seu barri i també arribin a formar una identitat entre el barri i les joves, no? I per últim, també estem al projecte Activa't, que és un procés d'apoderament col·lectiu de persones que han acabat la carrera i que tenen ganes d'arribar a formar el seu projecte o simplement de rebre un tipus de formació amb uns continguts força... De transformació social, Sí. Realment interessant, Déu-n'hi-do, quina feinada. Després ens expliqueu quanta gent participeu d'aquest projecte Càmeres i Acció. Parlàvem de joves, parlàvem de barris, parlem de rap. Això és Rap a la Trajana. La dinàmica consisteix en dir paraules o conceptes en contra del racisme que les col·locarem en una columna, d'acord? I després intentarem rimar cadascuna d'aquestes paraules amb qualsevol altra paraula que tingui la mateixa terminació. Amb això el que aconseguirem és tenir una miqueta de pluja d'idees per després poder fer la cançó contra el racisme, d'acord? El drac és l'únic equipament que hi ha actualment així com per joves a la Via Trajana. Llavors, una mica per fomentar que vinguin, perquè ens costa una miqueta que puguin venir, ens intentem adaptar una mica a les necessitats d'ells, no? El que ells demanden. Llavors es va voler fer una nova aposta, que era un projecte com és el de Rap a la Trajana, on hi hagués una continuïtat, no? I ells poguessin veure un resultat de tot allò que estaven treballant.
Rap a la Trajana, que forma part dels documentals socials que fan la gent de Càmeres i Acció. Suposo que connectar amb el públic jove i connectar precisament doncs, utilitzant tecnologies com ara totes aquelles que tenen el sector audiovisual deu resultar per ells especialment atractiu, no? I això ho deu fer doncs, més senzill, o com va la cosa? Ho dic perquè amb el jovent sempre hi ha aquell rotllo de si es deixen anar, no es deixen anar. Sí, no? I per la nostra experiència amb joves i sobretot en el temps del lleure, no? Que no estan dins d'un horari escolar obligatori, diguem, doncs sí que és el que costa no enganxar-les i que es motivin i que tinguin compromís amb un projecte, i realment amb el rap hem trobat una via molt interessant on poder barrejar tot el tema de la lírica, del contingut, de la rima, amb tota la part més audiovisual, que o la treballem des del videoclip, o en aquest cas, Rap a la Trajana, que va ser resultat d'un premi de Docs Cooperants, d'una convocatòria de la Casa Sagnier, que era un premi especial perquè no era pel documental fet, sinó per la idea del documental i el guió. Llavors era com un documental previ a la realització. I arrel d'aquesta oportunitat vam poder gravar Rap a la Trajana, i va ser de les nostres primeres experiències de documental i joves. Sí, que de fet li diem documental social i no participatiu perquè aquest encara no estava format per les joves, no? O sigui que de fet és l'únic que hem arribat a gravar nosaltres íntegrament. Exacte. I amb el tema del rap sí que hem fet tres experiències de videoclip participatiu i els dividim com en dos fases. En una treballem tot el que és el ritme, l'estrofa, i el desenvolupar tot el que és la lletra, com a via d'expressió, i per altra ho anem combinant amb com farem aquest videoclip, que volem que surti, aprenem a utilitzar les càmeres i ens el fem nostre, no? I el fet de que sigui tan variat i que els tempos moltes vegades són més estrets fa que sí que obtenim més continuïtat, no? Per part dels xavals, més compromís a l'hora de no fallar a les classes, de dir, ei, falta el meu tros de lletra, ja m'he compromès en això, no? Sí, dona molts bons resultats aquest format. Va, quanta gent sou a Càmeres i Acció? Ara posen una cara d'aquelles, si t'expliquéssim, no? Si t'expliquéssim... Mira, fixes, som dos, som el David i jo. Pues o treballeu 24 hores al dia o no sé jo, Ja no sé, això de una miqueta d'autoexplotació sí que ens fem. I després tenim col·laboradores vàries per projectes puntuals. I també tenim una persona ara que ha començat a fer pràctiques amb nosaltres, la Núria, que estem molt contents de poder estar amb ella. Que la saludem des d'aquí. La saludem, sí. I així llavors per projectes quan van sortint sí que diem aquí, allà, tal, i tenim doncs unes 5 persones més així que participen, no? L'Enric, la Su, la Tati... Hi ha moments que, per exemple, es solapen i som 2 persones, aleshores tu te'n vas amb una persona i jo amb l'altra, no? I una mica amb aquest tipus de projectes sí que a vegades és com incloure realment, com ampliar-ho, no? Que sí. Però no és fàcil. Suposo que a l'hora de formar un equip com aquest, si agafem allò, diguéssim, el lema una mica del que és Càmeres i Acció, que dèiem, una associació que utilitza la tècnica com a eina de transformació social, per una banda són necessàries totes aquelles persones que tenen coneixements del que és tècnica audiovisual, però per una altra també és molt necessari tots aquells que tenen a veure amb el tema de qüestions socials, integradors socials, educadors socials, etc., no? Sí, de fet el nostre equip, o sigui, el David i jo som una mica aquestes dues potes, no? Jo he estudiat comunicació audiovisual, documental i gènere i vinc més d'aquesta via, tot i que també he estat molt implicada en lo social des d'altres llocs, i el David, que ho expliqui el David. Sí, jo vaig fer integració social i sociologia, vaig estar treballant amb discapacitat uns 8-9 anys, i amb la Sílvia ens vam conèixer en un projecte audiovisual que fèiem un contrainformatiu setmanal, i a part, a l'acabar aquests 84 programes que vam fer, ja havíem après una mica també el que era la tècnica audiovisual i vam dir, vinga, va, doncs ara anem a treballar també amb les persones, a part de donar un discurs crític, anem a acostar-nos a les realitats i als problemes i anem a donar-los veu d'una manera més vivencial. I en aquesta línia van les col·laboracions, no? Gent del social i de l'audiovisual.
Doncs, nois, us agraïm moltíssim que hagueu tornat a venir aquí al nostre programa. David Fernández, Sílvia Cepero, Càmeres i Acció. Felicitats per tot allò que esteu fent. Ens quedem amb aquesta data, 12 de maig, a TV3, aquesta emissió de Puzzle, un documental que vosaltres vareu fer sobre persones amb amputacions i del que vam parlar precisament aquí al nostre programa. La Irene de Zumbila va fer un molt bon reportatge. Estarem a la White i anirem seguint la pista de tot allò que feu. Abans de marxar, aquest fil a l'agulla, que em sembla que és un projecte de l'Espai Jove Garcilaso, què és exactament? Hem fet diversos. L'últim que vam fer va ser un format de curforo on barrejàvem una mica la idea del teatre social i el teatre foro amb el curtmetratge, però després també hem fet de productora social, que és una altra branca de Càmeres i Acció, on cobríem diversos casals de mediació intercultural que han fet a l'Espai Garcilaso. I Fil a l'agulla és una entitat amb la que col·laborem, ara els estem fent un vídeo també llarg sobre un projecte de coeducació a escoles molt bonic i que ens encanten i que estan allà, fil a l'agulla. Doncs ens quedem amb el fil a l'agulla, que vagi molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Obrim els ulls? El primer día fue un poco raro porque no sabía qué íbamos a hacer, ni nada, está un poco como no conozco a nadie, qué vamos a hacer, no sé. Y luego al final del día fue guay, porque hicimos juegos y así. Vale, tenemos ahora un museo de estatuas distintas. Perfecto. Y ahora, miren a su alrededor. Muy bien. Miren a su alrededor y busquen alguna que podría ir conjuntamente, en la misma foto, ¿sí? En la misma imagen. Pues a mí me parece muy bien porque da la oportunidad a gente que viene de fuera a integrarse mejor y a conocer a más gente nueva y a ser amigos. A mí me parece perfecto. Arribats a aquest punt, us diem adeu-siau, ladies and gentlemen, senyors i senyores, nois i noies, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat.